final tenim 3 ingredients molt bàsics, però que ben combinats i en coccions molt senzilles tens un senyor plat. Vinga, i hem demanat també un plat molt senzillet, que és col i patata amb arengada. O sigui, això és com la base una mica del trinxat, que al final és una col i una patata bullida, però aquí hi posen una arengada. Un detall que m'ha semblat curiós és que en aquest cas aquí els jorpers l'arengada la fregeixen, com si fos una mica un pescadito frito, però de muntanya. Mira, l'he volgut demanar per la simplesa. Al final m'ha semblat un plat super simple, però alhora super digne de poder tenir en un menú. Jo la verdura bullida, una cosa que m'agrada molt és posar-hi vinagre. A més, avui ens anirà bé, perquè ja veieu l'esmorzar que hem fotut. Cal una mica desengreixant per tirar el susto cap avall. Fíjament, una cola amb una patatona, em sembla super digne. I ara hi fotem canya. L'arengada. L'arengada al final és una sardina assecada amb sal i que per tant té un gust molt intens a salat i un gust molt intens a peix. Fregit o calent, aquest gust encara s'incrementa més. De manera que una arengada per aquest plat és de conya perquè tu la separes a lloms, separes el llom a trossets i és l'acompanyant perfecte. Et dona aquest gust intens de mar i de salat. Una sola arengada és suficient per acompanyar tot aquest plat de verdura i al final li dona un rotllo diferent. Una miqueta d'aquest peix és la nota que necessita per incrementar i donar-li potència de sabor i donar-li un toc diferent. Moltes vegades aquí al canal arrenquem els plats amb plats molt copiosos, ja ho heu vist, amb callos, canelons, però també penso que és interessant donar cabuda a plats una mica més tradicionals, no tradicionals, però plats més senzills, no? Que no siguin sempre el típic plat de macarrons, el gratinat, que això és obvi que agrada, sinó que donar valor a plats d'una cuina molt més humil. Una cuina que és una col, una patata bullida, amb un raig de sal, pebre, vinagre i una cosa tant de les terres de Lleida com l'arengada fregideta. Al final tenim 3 ingredients molt bàsics, però que ben combinats i en coccions molt senzilles tens un senyor plat.